Arribats a aquest punt només ens queda, com cada dia, acomiadar-nos, però el d'avui no és un comiat més, perquè l'informatiu vespre acaba una etapa. Dilluns comença el nou programa informatiu de Televisió Espanyola a Catalunya, vespre a la 2. Durant una hora i a partir de les 7 de la tarda us oferirà una àmplia finestra de continguts amb els protagonistes de l'actualitat. El presentarà el nostre company Xavi Díaz. Això serà dilluns. Nosaltres avui us hem preparat unes imatges que recorren la trajectòria d'aquest informatiu. És només una petita representació de tots els professionals que al llarg d'aquest any hem fet l'informatiu vespre, tant davant com darrere de les càmeres. I a vostès, donar-los les gràcies per haver estat a l'altra banda de la pantalla. Que passin una molt bona nit.